En aquest obrador amb més de 60 anys d'història al Poblenou de Barcelona, els torrons de crema cremada no han deixat mai de ser l'estrella de la temporada de Nadal, un torró clàssic que l'Antonio segueix elaborant igual com el primer dia. Primer el tallent, el cremem amb sucre sols, li donem la volta, posem llema d'aquesta i se torna a cremar. O sigui, jo porto aquí més de 40 anys i de sempre s'ha fet així. Un torró que fins i tot té una llegenda pròpia. El que es diu és que un senyor, en un bon dia que feia el torró de llema, és un torró més dur, li va quedar molt tou. I quan el va desqueixar de la caixa, ara se li anava. I se'l va córrer posar-hi una mica de sucre, cremar-lo per sota, per donar-li una mica, li va posar llema, el va cremar i va sortir, potser, és el naixement del torró de crema com avui. Al costat dels més populars de crema o xocolata, Antoni no ha parat d'innovar fins a oferir més de 50 torrons diferents i originals, com els de músic, de cava, de iogurt amb gerds, de taronja i fins i tot de blat de moro torrat amb sal Maldon o de pa amb tomàquet i pernil. El repte, però, segueix sent la xocolata blanca. El xocolata blanca és la gran repte, no? No entren aquí. I vam voler crear un xocolata blanca imitant una mica el Xixona, i li vam posar-hi pinyons de Castella, són molt bons, noves gràcies a unes espècies que li posem, nou moscada, canyella i unes altres. A part, després li posem un pell de taronja triturada, que és amargant. Hem aconseguit fer un torró una mica més original. Amb secrets com aquests, la família Ballart ha fidelitzat els antics clients que ja no viuen al barri, però s'hi adrecen expressament a comprar torrons. Per ells, la diferència seguiran sent les matèries primeres de la millor qualitat i un procés d'elaboració culminat a l'últim moment, amb una frescor que no poden oferir els processos industrialitzats.